La Confederació Hidrogràfica de l'Ebre podria reduir encara més la concessió d'aigua als canals de regadiu del Delta, que actualment pateixen ja una reducció del 50%. A finals de la setmana passada, la Confederació va publicar la resolució en la que es declara la situació excepcional per ser que era extraordinària al tram Baix de l'Ebre, on planteja una reducció de les dotacions de regadiu que s'haurà de concretar en la propera comissió de desembassament. Per la seva banda, la ministra de Transició Ecològica, Teresa Ribera, ha tancat la porta a la petició de la Generalitat de participar en la gestió de les conques catalanes de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. La ministra ha recordat que el Tribunal Constitucional va deixar clar que no es pot fraccionar aquesta gestió i que la competència és de l'Estat. Els líders nacionals de diferents formacions, com ara Oriol Junqueras, d'Esquerra Republicana, Salvador Illa, del PSC, o Carlos Carrizosa, de Ciutadans, aterren a les Terres de l'Ebre en el marc de la campanya electoral de les eleccions municipals del proper diumenge 28. Es consolida de manera positiva el canvi de dates i d'ubicació de la Fira de l'Oli i la Garrofa de Jesús, després de l'edició que ha tingut lloc este passat cap de setmana. Al concurs al Tast d'Oli s'han presentat un total de 32 mostres. Es du a terme l'acte d'entrega dels Premis Federico Mayor Zaragoza que organitza l'Associació d'Amics i Amigues de Tortosa per a la UNESCO. Enguany participaven un total de 53 vídeos de fins a 28 centres educatius i entitats que han reflexionat sobre l'article primer de la Declaració Universal dels Drets Humans. Rondalla del Mal Pas de l'esconenca Isabel Jordà s'endú la 35a edició del Premi Literari de Narrativa Vila d'Ascó. Antoni Dalmases, amb l'obra Suburbial, s'endú el Joan Perucho de Poesia. A la vetllada literària també es van lliurar els Premis de Fotografia, el de Narrativa Breu i el concurs de microrelats. Benvingudes i benvinguts a l'Ebre Notícies. La Confederació Hidrogràfica de l'Ebre publicava recentment la resolució segons la qual es declara la situació excepcional per sequera extraordinària a la unitat territorial del Baix Ebre, que comprèn des de Mequinensa i fins al Delta. Esta declaració planteja una reducció de les dotacions de regadiu que actualment pateixen ja una reducció del 50% i que s'haurà de concretar en la propera comissió de desembassament. Arran l'informe de seguiment del mes d'abril, la CHE constata que la situació hídrica és d'escassetat, ja que el sistema d'embassaments de Mequinensa i Riba-roja es troba al 58% de capacitat, amb 1.008 hectòmetres cúbics, la pitjor dada en un mes d'abril des que es van construir els dos pantans. Segons la CHE, la situació és crítica i la declaració planteja una reducció de les dotacions de regadiu. Davant d'esta situació, l'organisme de Conca estima que les pèrdues del cultiu de l'arròs al Delta de l'Ebre tindran un cost de 70 milions d'euros. Pel que fa a la producció de mol·luscs de les badies al Delta, també es preveu una reducció del 30%. Per la seva banda, la ministra de Transició Ecològica, Teresa Ribera, ha tancat la porta a la petició de la Generalitat de participar en la gestió de les conques catalanes de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Pues honestamente no. El Ebro es uno de los ríos que pasa por más comunidades autónomas y eso es algo que ya se ensayó en el Guadalquivir y que el Tribunal Constitucional dejó meridianamente claro. No se puede fraccionar esa gestión y en la medida en que hay intereses diferentes de distintos territorios, además de diferentes usuarios, la competencia es del Estado. Creo que no conviene hacer electoralismo con esto. ¿Qué hace el presidente aragonés en la gestión del último tramo del Ebro? ¿Cómo se puede plantear eso con un mínimo criterio racional? Es muy difícil. Se requiere una gestión integral, es uno de los principios más eficaces en la gestión del agua, la gestión integral de la cuenca y no una división de cuenca por tramos. Y yo creo que bueno, pues eso, que más allá de la sensibilidad que hay en determinadas zonas, en el delta del Ebro, en los tramos que están directamente presentes o que atraviesan Cataluña, me parece que lo más importante es precisamente una gestión integral. Més temes. Dos homes estan sent investigats
per provocar diversos incendis a la Terra Alta i a la Ribera d'Ebre. Els Mossos d'Esquadra han pogut identificar un home de 23 anys, veí de Mataró, com a causant de l'incendi que el passat 1 d'abril va cremar 2 hectàrees de pins i vegetació a la serra de Pàndols, prop del monument a la Pau, cota 705 de Gandesa. La investigació dels Mossos i dels agents rurals van determinar que l'incendi s'havia originat per causes antropogèniques i els indicis recollits per la policia situen l'acusat a la zona durant aquell dia. Les diligències policials han estat lliurades al jutjat de Gandesa. D'altra banda, un home de 66 anys i veí de Vinebre també ha estat identificat pels Mossos d'Esquadra com a presumpte autor de 2 incendis que es van produir el 5 de novembre del 22 i el 26 de març d'enguany a la Ribera d'Ebre, a la zona anomenada Vall de Gorraptes, entre els termes municipals de Vinebre i d'Ascó. En el primer dels incendis, a més de canyars i vegetació, també es van cremar 58 oliveres d'una finca particular. Els fets s'han posat en coneixement del jutjat d'instrucció de Falset. El president d'Esquerra Republicana de Catalunya, Oriol Junqueras, ha participat en la campanya electoral amb 2 actes durant este passat cap de setmana. A Tortosa va donar suport al candidat d'Esquerra Republicana a l'alcaldia de la ciutat, Xavier Faura, qui va assegurar que Esquerra estarà al nou govern de Tortosa després del 28 de maig, perquè Esquerra és l'única força política que té la capacitat de generar consensos. A més, davant les interpel·lacions constants d'altres formacions sobre qui donarà suport a Esquerra després de les eleccions, Faura va assegurar que per Esquerra l'alcaldia no és un objectiu, sinó una eina per a millorar la vida de la ciutadania, i va acusar les altres formacions de només pensar en la cadira. També va criticar els socialistes de qui diu ha passat de ser la crossa de l'actual govern a presentar-se com els del canvi. Esquerra Republicana és l'única força política que té aquella capacitat de sumar consensos per a fer un govern municipal. Per tant, a partir d'aquí, la nostra proposta, el nostre programa conté una sèrie de propostes, algunes d'elles irrenunciables, com ja ho han explicat diverses vegades i tornarem a explicar avui. I aquells partits que vulguin governar amb nosaltres, pues necessàriament tindran que assumir primer les propostes irrenunciables i després totes aquelles altres propostes que són imprescindibles per a poder implementar el projecte d'Esquerra Republicana que Esquerra Republicana té per a Tortosa. És a dir, i contestant la seva pregunta, nosaltres no estem parlant de cadires, sinó estem parlant de projectes. I en funció de la implementació del nostre projecte, serem capaços o tindrem tendència a governar en una o una altra força política. Posteriorment, Oriol Junqueras, aquí ara veiem, va participar en l'acte central de la formació Amposta, en un acte a l'auditori de la Fila, que per cert estava ple de gom a gom. L'alcalde i candidat Adam Tomàs va ser molt clar en assegurar que en aquestes eleccions hi ha en joc el projecte de transformació republicana que es va iniciar l'any 2015. Recorden que per tirar endavant projectes transformadors com el del sindicat o el que ha de suposar la recuperació de l'antic col·legi de les monges, calen anys de treball. Els republicans han reivindicat la feina feta en aquests 8 anys de govern i es presenten amb l'objectiu de revalidar la majoria absoluta per donar continuïtat al projecte. Oriol Junqueras, a més, va assegurar que mantenir l'hegemonia republicana al municipi és una garantia per a les Terres de l'Ebre. Unes eleccions en les que ens juguem molt, no ens juguem només el resultat, perquè al final els resultats són números. Ens juguem poder continuar fent aquest projecte de transformació republicana que vam engegar el 2015. Moltes coses que avui donem per fetes, el 2015 no existien, i volem continuar treballant-les i per això li demanem el suport a la ciutadania. Avui explicarem què representa per a nosaltres la pluralitat de la nostra ciutat. I quan parlem de pluralitat parlem de que no tothom té les mateixes inquietuds o les mateixes necessitats a una ciutat. Hi ha gent que li agrada l'esport, hi ha gent gran que li agrada fer activitats, hi ha gent que li agrada la música, i la responsabilitat d'un govern és representar-los a tots i a totes, i això és el que hem estat fent. Bueno, nosaltres ens sentim molt orgullosos de tenir molt bons resultats a les Terres de l'Ebre, perquè ens sembla que el millor que li poden passar a les Terres de l'Ebre i a la seva gent és precisament que Esquerra Republicana faci bons resultats. Per què? Perquè Esquerra Republicana sempre ha sigut el garant d'aquestes terres, del riu, ha sigut el partit que més s'ha oposat al transvasament, i sabem que en aquestes terres han manat durant molts anys aquells que, per exemple, a Tortosa mantenen un monument franquista o aquells que van pactar amb el PP el transvasament del riu. I els alcaldables republicans de la Sénia, Ulldecona, Mas de Barberans, Godall, Santa Bàrbara, Freginals i Masdenverge
s'han reunit recentment amb el conseller de Territori, Juli Fernández, per tal d'abordar temes relatius a la mobilitat i a la millora de la comunicació dels pobles de l'interior del Montsià. Així es va posar en comú la necessitat de que la R16 acabi el trajecte a Ulldecona. La millora de la carretera TV-3311 entre la Sénia i Santa Bàrbara i, per últim, que l'AP7 tingui una sortida al Montsià, en concret, a Masdenverge. El nostre compromís en treballar sempre per tal de tenir el màxim de solucions, també ferroviàries, també a través de la R16 a les Terres de l'Ebre i, en concret, al Montsià. Hem parlat, evidentment, de la Renfe, que tenim una estació infrautilitzada, l'estació d'Ulldecona, una estació històrica que pràcticament està sempre tancada, però també hem parlat dels autobusos, de la comunicació, de com us podem millorar la comunicació nosaltres en el nostre territori i en la resta de Catalunya, però sempre, sempre en aquesta voluntat de projectes de futur, de projectes en positiu i de projectes realistes i realitzables. És fonamental per al poble d'Ulldecona tindre una bona comunicació en ferrocarril, però per als pobles del voltant també, que poguessin vindre aquí a Ulldecona i no mos calgui anar a Vinaròs o a l'aldea, que ho tenim lluny. I este dissabte el Centre Cívic de Ferreries va tindre lloc el míting central del PSC a les Terres de l'Ebre amb la presència del primer secretari del partit, Salvador Illa. L'acte va comptar amb la intervenció de Mercè Pedret, alcaldessa de Benifallet, i de Joan Castor Gonell, alcalde de Sant Jaume d'Enveja. En la seva intervenció, l'alcaldessa de Benifallet va posar en valor la feina feta pels alcaldes i alcaldesses socialistes del territori, posant èmfasi, sobretot, en els pobles més menuts. Per la seva part, Joan Castor Gonell va defensar el paper fet pel PSC en institucions com ara el Parlament, en què els socialistes fan una política útil, i va posar com a exemple el Fons de Transició Nuclear. El primer secretari de la formació, Salvador Illa, va assegurar que el PSC encara aquestes eleccions amb optimisme, força i orgull. El PSC ha augmentat significativament el nombre de candidatures a les Terres de l'Ebre, passant de les 25 de les anteriors municipals a les 37 actuals, comptant amb les entitats municipals descentralitzades. El que vull dir és que els socialistes guanyarem aquestes eleccions municipals i ho farem per posar Catalunya en marxa. I per posar Catalunya en marxa necessitem posar tots els pobles i ciutats de Catalunya, el màxim número de pobles i ciutats de Catalunya, en marxa, que és del que van aquestes eleccions municipals, de posar el major número possible de pobles i ciutats de Catalunya en marxa. No? I fem una crida a la mobilització general. Fem una crida a totes aquelles persones progressistes que ens donen suport, però també la fem a aquelles persones que darrerament, doncs, per la raó que sigui, no ens han donat, però que fa anys ens havien donat suport, doncs que ho tornin a fer. I fins i tot fem una crida a aquelles persones que mai ens han donat suport, però que veuen que Catalunya no pot seguir així i que cal generar prosperitat, cal amb aquesta prosperitat protegir els ciutadans de Catalunya i cal tornar a recuperar la nostra autoestima, perquè els catalans estem acostumats a ser admirats per com fem les coses. No? A tots ells els fem una crida a la mobilització, perquè el 28 de maig ens ajudin a posar en marxa el major nombre possible de pobles i ciutats de Catalunya, també a les Terres de l'Ebre. La candidata a la reelecció de Junts per Tortosa, Meritxell Roigé, ha tornat a reclamar que governi la llista més votada després del 28 de maig. Roigé ha fet aquestes declaracions responent a Jordi Jordan, candidat de Movem Tortosa, PSC, en què assegurava que el joc electoral permet pactes. D'altra banda, Junts per Tortosa ha presentat les seues propostes en matèria de joventut, també les que té per al barri del Temple, i per últim aquelles que són competència d'altres administracions però que volen potenciar-les des de l'Ajuntament. Els possibles pactes postelectorals estan centrant bona part del principi de la campanya a Tortosa. Meritxell Roigé, alcaldable de Junts per Tortosa, ha tornat a demanar que governi la llista més votada. Lamenta així les declaracions d'altres formacions que aposten per un pacte. Ho hem demanat al matí, que nosaltres com a partit, com a Junts per Tortosa, insistim que s'ha de respectar la llista més votada i hem vist la resposta, hem vist que tots estan dient que no la respectaran i que en definitiva tots els pactes són legals i que pensen que no s'ha de respectar la llista més votada. Considerem que
això, al final té la conclusió molt clara que realment ja s'està treballant i que es farà un pacte fora del que volen els ciutadans de Tortosa i es farà un pacte més enllà de les urnes i, per tant, un pacte de despatxos, un pacte que ja coneixem com va estar Tortosa de grisa i d'estancada quan hi van governar i a la vegada també demostra que no es creuen guanyadors. Aquestes declaracions es va fer al barri del Temple on Junts per Tortosa va iniciar la campanya. Allà va destacar diverses propostes com l'ampliació i reforma del Teatre Auditori Felip Pedrell, la construcció d'habitatges de lloguer al barri o l'ampliació de sòl comercial a l'entrada de Tortosa. El dissabte va ser el torn de les propostes al voltant dels jovens. La formació ha destacat que vol continuar en la creació de llocs de treball per retenir el talent i generar oportunitats per al jovent. Per això proposen crear un punt jove al Viver d'Empreses, fomentar l'emancipació de la gent jove o continuar apostant per festivals i l'oci. El millor que podem tindre per als joves és dir-los que tenen futur aquí al territori, que tenen futur a casa nostra. I per això hem incidit molt en el fet de portar i de generar llocs de treball aquí. Estem en un moment on la ràtio de la taxa d'atur és de les més baixes, la més baixa, de fet, que hem tingut des de fa 16 anys i que tenim el nombre d'altes més alt a la Seguretat Social de la història, el que més hem tingut. Això també ens permet poder veure que hi ha futur com a territori, que hi ha futur com a ciutat i que, per tant, la gent jove pot formar-se, pot estudiar, pot voltar, però que en definitiva pot tornar a viure aquí. Per tant, podem tindre aquest talent que es quedi a casa i a la vegada també poder-ne portar de fora, que també és un dels objectius, que el talent també en pugui vindre i, per tant, captar-ne de nou. Este dilluns, Junts per Tortosa ha volgut recordar tots els recursos que s'han aconseguit durant este mandat d'altres administracions a la ciutat. Destaquen inversions com el pavelló dels Josepets o la carretera del Regués. Per això, Roger ha reclamat a l'Estat i a la Generalitat que executen projectes com el nou hospital, el soterrament de la C-12, el seu pas per Ferreries o inclús el quart pont. Mai Tortosa havia rebut tants recursos com ho ha fet este mandat per part d'altres administracions. Concretament, 43.725.000 euros ens han arribat a la ciutat de Tortosa provenents del govern de la Generalitat, a la Diputació de Tarragona, al govern de l'Estat o fons Next Generation. La formació també ha reclamat a administracions superiors una millora dels serveis ferroviaris, així com el tercer carril de l'AP7 per millorar la connexió de la ciutat. I la coalició Movem Tortosa PSC també segueix presentant propostes electorals per a la propera legislatura. En aquest cas, durant les darreres hores, la candidatura, la coalició, ha fet propostes en matèria de mobilitat i també de seguretat ciutadana. La coalició Movem Tortosa PSC ha presentat les seues propostes per acabar, diuen, amb el caos circulatori que hi ha a la ciutat, així com per donar resposta a la manca d'aparcaments. La primera mesura serà elaborar un pla de mobilitat, ja que, segons ha remarcat Jordan, les darreres obres urbanístiques s'han fet sense tenir este document. Concretament, s'ha referit al projecte que preveu eliminar dos carrils de l'Avinguda Generalitat. Que des del 2007 no se n'ha fet cap. I això vol dir que este pla de mobilitat ha de millorar, reordenar el trànsit i, per tant, resoldre, no?, una de les temàtiques més importants o problemàtiques que tenim en aquests moments. I aquí el que també volem dir és que moltes de les actuacions o obres que s'han planejat durant aquests últims anys, des del punt de vista urbanístic, precisament s'han fet sense que hi hagués al darrere aquest pla de mobilitat, que és un instrument necessari i bàsic per a la planificació, no?, del trànsit a Tortosa. Per altra banda, i en matèria de seguretat, la coalició pretén recuperar la figura de policia de barri, ja que, segons han explicat, la falta de seguretat és un dels principals problemes de Tortosa. A més, instal·laran càmeres de videovigilància amb lectors de matrícula en diferents punts conflictius. També es vol millorar l'enllumenat i crear un impuls de seguretat local. També volem establir un pla pilot, especialment en algun dels pobles de la nostra ciutat, en el marc dels agents cívics nocturns, els anomenats serenos, que tothom coneixerem en temps passats. Des de Movem Tortosa PSC també aposten per augmentar la mobilitat segura i sostenible a la ciutat. Per la seva banda, el candidat d'Esquerra Republicana a Tortosa, Xavier Faura, proposa que els serveis d'emergències de les Terres de l'Ebre, que actualment estan al parc de bombers, se traslladen a l'edifici de l'Arxiu Judicial. Segons l'alcaldable republicà, el nou edifici d'emergències suposaria la millora del servei i un pas endavant en la capitalitat de Tortosa. El conseller d'Interior, Joan Ingràs i Elena, va recolzar la proposta este dissabte. Estem atenent a la demanda de la gent que treballa al servei d'emergències i ens estan dient que els fa falta un nou espai. Esquerra Republicana som aquells que escoltem a la gent i que, quan prenem una decisió, posem a les persones al centre de totes les decisions. I en aquest sentit, el que hem fet ha sigut
promoure, parlar amb el conseller i promoure la possibilitat de que l'arxiu judicial es desplaça a un altre lloc i aquí s'instal·la el nou edifici que atengui els serveis d'emergències de les Terres de l'Ebre. Avui en dia, este servei comparteix un edifici juntament amb el Parc de Bombers i entenem que és important que tinguin l'edifici propi perquè puguen créixer. Com a Departament d'Interior, doncs, treballem per la seguretat i les emergències. És una dimensió essencial de les persones, especialment doncs, dels més vulnerables. I en l'àmbit de les emergències doncs, estem vivint doncs, particularment uns dies molt complicats. Ara sembla que alguns dies plou a alguns llocs del país, però és una època doncs, molt, molt complexa. Serà un estiu molt complicat i nosaltres el que estem fent que és reforçar tots els serveis de seguretat i emergències del país. Encara a la capital del Baix Ebre, la CUP va fer una festa d'inici de campanya dissabte al migdia al nucli antic, concretament al carrer Francesc Gil de Frederic. Els cupaires insisteixen que tenen capacitat de créixer i que són la garantia que el pròxim govern farà polítiques realment progressistes. La CUP ha deixat clar que donarà suport a la candidatura a Movem PSC, sigui o no la llista més votada, i insisteix en demanar a Esquerra que definisca en quin bàndol està. Estem convençudes de que tenim capacitat per a créixer, per a condicionar aquest canvi a la ciutat i també les polítiques que s'acaben fent, polítiques que siguin realment d'esquerres, transformadores, revertisquen no?, la situació actual i que posin al centre les problemàtiques no?, i les necessitats de la majoria de la gent. Nosaltres ja ens hem compromès que donarem suport en aquell projecte progressista, independentment de que sigui o no la llista més votada. Creiem que el 2019 una part molt important de la població ja va demostrar a les urnes que volia un canvi. Creiem que aquest cop també serà així i el nostre compromís és ferme en això. I en aquest sentit tornem a interpel·lar Esquerra a veure en quin bàndol on està, a on donarà suport i que esperem que aquest cop no faci de falca de la dreta tortosina. I anem a Amposta. La millora de les instal·lacions esportives serà una de les prioritats del proper mandat d'Esquerra Ampostina, Esquerra Republicana. El candidat Adam Tomàs ha posat en valor les inversions fetes en els últims 8 anys per part de l'equip de govern i ha destacat intervencions com ara les renovacions dels pavellons municipals, l'execució del pavelló del Centre de Tecnificació d'Amposta o la modernització del gimnàs municipal. Per al proper mandat, Tomàs ha destacat que caldrà treballar en la climatització de la piscina municipal amb una caldera de biomassa i cobrir-la amb una manta tèrmica. També s'ha compromès a ampliar equipaments esportius amb un model cobert de pista d'atletisme, instal·lar un sistema de rec al circuit de motocross o construir un nou rocòdrom. Portem propostes molt ambicioses al programa electoral vinculades a la pràctica de l'esport, però les portem perquè sabem que les executarem. I mos avala tota la feina feta no només durant aquesta legislatura, del 19 al 23, sinó també la legislatura anterior. Penseu que en 8 anys han ficat al dia totes les instal·lacions esportives de la nostra ciutat, que molts vam trobar en una mancança de manteniment importantíssima, perquè també hem d'anar fent més sostenibles les instal·lacions esportives, que són de lo més utilitzada a la nostra ciutat. Penseu que més de 4.000 persones, entre totes les entitats, acaben practicant esport a la nostra ciutat. Per tant, és un col·lectiu que és important i que és important de mantenir. Deixem ja la campanya electoral. La Fira de l'Oli de la Garrofa de Jesús s'ha celebrat este cap de setmana consolidant el canvi de dates i també el canvi d'ubicació. Des de l'organització s'han mostrat sorpresos per la gran afluència de públic en una fira marcada enguany per la baixa producció d'oli. Malgrat això, l'assistència d'expositors ha sigut més que satisfactòria, així com també el nombre de mostres presentades al concurs al tas d'oli, que n'han sigut un total de 32. En el marc de la fira s'ha fet l'acte de lliurament de premis. Enguany, el millor oli ha estat Identitat, un oli d'oliva verge extra, varietat arbequina, de Toni Beltrán d'Horta de Sant Joan. La veritat és que en el comentari d'entrada entre els membres de la comissió, podríem dir que després de 28 edicions, sorpresa de la gran quantitat de gent. Ho comentàvem ahir
primera hora de la nit i, clar, acostumats a fer la fira als carrers del nostre poble, tenies més o menys unes referències en quant a la quantitat de gent que podia passar pels carrers en un volum determinat. La veritat és que aquí costa poder saber quanta gent ha pogut passar, però d'entrada és evident que l'espai, les tres zones que tenim aquí, tant el mateix pavelló on estem ara, com la zona de la plaça on s'hi realitzen tots els concursos i on està la barra, i també tota la zona on estan les exhibicions d'animals, ofereixen un volum molt superior al que teníem als nostres carrers, i la veritat és que ahir, bàsicament entre les 6 i les 11 de la nit, estaven els tres espais molt plens de gent, i el que fa pensar que hi ha hagut una participació, una afluència de visitants molt més gran inclús que l'any passat i que la que podíem tindre als carrers del nostre poble. Dissabte passat es va fer a Tortosa l'acte d'entrega dels Premis Federico Mellor Zaragoza, que organitza l'Associació d'Amics i Amigues de Tortosa per la UNESCO. En esta 16a edició s'han presentat a concurs 53 vídeos de fins a 28 centres educatius i entitats que han reflexionat sobre l'article primer de la Declaració Universal dels Drets Humans. Els centres premiats han estat, en la categoria de cicle superior de primària, l'Escola Terraprims de Cremallera, a Girona. En la categoria de primer cicle d'ESO, l'Institut Escola El Temple, de Tortosa. En la categoria de segon cicle d'ESO, el centre premiat ha estat l'Institut Escola 3 d'Abril, de Móra la Nova. En la categoria de batxillerat i cicles formatius s'ha premiat l'alumnat de l'Institut d'Ertosa, de Tortosa, i en la categoria d'entitats els guanyadors han estat Pil Ebre, de la Fundació Mercè Fontanilles. En el marc de l'entrega de premis, exdirector general de la UNESCO, el tortosí Federico Mellor Zaragoza, va pronunciar una conferència sobre els 75 anys de la Declaració Universal dels Drets Humans. Nosaltres estem molt contents de com ha funcionat el premi, no? Vull dir, nosaltres quan vam presentar aquest any el premi, la idea, el lema era tots diferents, tots iguals en dignitat, que volíem que al centre se treballés l'article primer de la Declaració dels Drets Humans, que diu que tots som iguals en dignitat i en drets. Són uns valors que afecten o que impliquen estudiants de tots els nivells, des del preuniversitari, des de l'educació bàsica fins a l'universitari, passant també per totes les entitats socials, i per tant això demostra que aquests valors de ser tots igualtat de gènere, igualtat de drets, igualtat d'oportunitats, afecta a tota la societat. Els drets humans no és només un problema que també, evidentment, i en molts casos un problema dramàtic, a països llunyans que viuen situacions de guerra o d'opressió o de dictadura molt difícils. Els drets humans són també una assignatura sempre pendent a la nostra societat, perquè sempre hi ha marge de millora, sempre hi ha feina a fer. Però permeteu-me també, com a regidora d'ensenyament, adreçar unes paraules a aquests 53 centres, a aquests alumnes i acompanyats dels seus docents, que és molt important perquè han fet una part de sensibilització i posteriorment de transmetre tant al seu centre educatiu com després a través d'aquests vídeos. Gràcies per poder fer entendre a tothom que tots hem de tindre les mateixes oportunitats i tots hem de participar en construir-les. L'esconenca Isabel Jordà ha estat la guanyadora del 35è Premi Literari Vila d'Ascó amb l'obra Rondalla del mal pas. En poesia, l'autor Antoni Dalmases es va emportar el guardó de la 18a edició del Premi Joan Perucho amb l'obra Suburbial. Els guardons ens van fer aquest dissabte a la nit, a la nit de la cultura d'Ascó, on també es van lliurar els premis de fotografia, el de narrativa breu per a joves i el concurs de microrelats. El casal municipal d'Ascó es va tornar a vestir de gala aquest dissabte per celebrar la nit de la cultura d'aquest 2023. El plat fort, com és habitual, va ser el lliurament del Premi Literari Vila d'Ascó, que enguany ha premiat l'esconenca Isabel Jordà amb l'obra Rondalla del mal pas. L'obra comença aquí, al poble, però és l'Ascó de final de segle XIX, principis del XX. És una rondalla. La rondalla té la capacitat de transportar-nos a una altra època. I aquesta és això, final de segle XIX, principis del XX. I hi ha gran part que transcorre aquí. L'altra part, el personatge principal se'n va a treballar a Barcelona per aquesta persona poderosa, políticament i socialment. Amb la vetllada literària també es va fer entrega del Premi de Poesia Joan Perucho. El premi va ser per a l'escriptor de Sabadell, Antoni Dalmases, per l'obra Suburbial. És la primera incursió de Dalmases, conegut escriptor de narrativa curta i de novel·la, en l'àmbit de la poesia. Aquest és el primer llibre de poesies que publico.
Aquest és el primer. Jo he publicat moltes novel·les, he guanyat diversos premis amb novel·les i amb contes i amb llibres infantils també. Aquesta obra és el resultat d'un passeig de molts dies de caminar, de molts dies de caminar pel carrer, apuntant i veient coses, i és l'intent de reflexionar sobre la realitat que ens envolta. I això dit així no vol dir gaire res, no? Però com que en poesia està ple de nostàlgia, sentiments i tendreses i coses d'aquestes estranyes, vull dir que no, que allò, sentimentalisme és una cosa que ho trobo horrorós, i és un llibre de poesia antisentimental, així mateix. Enguany es van complir 35 edicions del lliurament del Premi de Narrativa Vila d'Ascó. La valoració és molt positiva, primer perquè arribar a 35 anys, com he dit abans, és mèrit de tothom qui ha estat organitzant aquests premis al llarg de 35 anys. Vull dir, li han donat continuïtat i això és el que li ha donat valor també i han aconseguit prestigi precisament a causa de la continuïtat. Per tant, en aquest sentit, la valoració positiva d'arribar a 35 anys i que només siguin els primers 35 anys, vull dir que en vinguin 35 més, almenys. Durant la nit de la cultura també es va donar a conèixer els premis de narrativa juvenil, fotografia i microrelats en diferents categories. La nit també va incloure un espectacle de dansa i també l'actuació musical d'Helena Gadel. I este dilluns ha arrencat el nou canal de televisió T24 que ocupa l'espai del canal Esports T. El nou canal, que incorpora l'eslògan Terres de l'Ebre, les 24 hores del dia, continuarà oferint programació esportiva, però ampliarà l'oferta d'informació general. Com a novetat principal, destaca l'aposta per continguts mediambientals i de lleure, amb un primer programa de capçalera, Ebrencs pel Món. Ebrencs pel Món Connectats, que s'estrena justament avui a les 5 de la tarda i que es podrà tornar a veure a les 7 i mitja i a les 11 de la nit. Este segon canal de televisió emet també des del Centre Audiovisual de la Vegueria, seu també de canal Terres de l'Ebre, una ubicació compartida que facilitarà la compartició de bona part dels continguts. L'objectiu és que al setembre el nou canal T24 tingui estabilitzats i en marxa fins a 3 franges de programació, 3 hores de programació esportiva amb la marca T24, Esports T, amb 3 hores informatives amb la marca T24 Notícies i 3 hores de programació de lleure amb la marca T24 Biosfera. Una nova oferta televisiva de la que ja poden gaudir sintonitzant el seu aparell, el canal T24. Arribem així al final de l'Ebre Notícies d'este dilluns. Els recordem que tenen tota la informació ampliada a l'ebredigital.cat i que demà pel matí a les 9 i mitja agafarà el relleu el Leonor Bertomeu amb l'Ebre al dia. De part nostra, res més. Moltes gràcies per la seva atenció, que acaben de passar una bona jornada i fins demà.